A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. A nadie más mientras estés lejos. Sé que no debería, pero aquí te espero. No puedes imaginar lo que yo estoy sintiendo. Y no sé muy bien por qué, pero te echo de menos. Benvingudes a Veus de la Terra, un podcast on parlem amb diferents col·lectius i lluites socials. Un cop més parlarem amb la cooperativa del FAR. Aquest cop xerrarem sobre la Torreta amb la Nelly Beder Gilabert. Bon dia, com estàs? Bon dia, molt bé, molt encantada d'estar aquí i de que ens convideu per conèixer els nostres projectes. Primer de tot, moltíssimes gràcies per venir, perquè és una iniciativa molt xula i que tenia ganes de portar el podcast. Ens podries explicar una mica com funciona? Bueno. Doncs mira, la Torreta és un estudi creatiu i de disseny, és un projecte del FAR Cooperatiu i de la Fundació Topromi, en el que, bàsicament, doncs, som un estudi creatiu i de disseny com qualsevol altre, amb la particularitat de que l'equip creatiu doncs, està format per persones que tenen diversitat funcional, en gran majoria. I quantes persones porteu el que és la Torreta? Normalment, a l'equip som... Depèn una mica del dia, perquè també nosaltres anem allà un cop cada setmana, els dimecres al matí, I elles venen, sí que hi ha com un grup que és més assidu, no? que ve més sovint, però tenen llibertat total de venir o no, depèn de com estiguin aquell dia, i som normalment entre unes 15, 18 o així, 18 persones més o menys. I llavors, una de nosaltres del FAR, sempre també, últimament venen acompanyant-nos també persones que venen en pràctiques o persones voluntàries que venen a conèixer com funciona el taller. I bàsicament doncs, passem allà al matí de dimecres creant doncs una mica sobretot els encàrrecs que ens arriben com a estudi creatiu. I com treballeu els dimecres un cop teniu un estudi o un projecte per dur a terme? Doncs normalment depèn una mica de cada encàrrec en si, no? del que ens demana la clienta, i depèn una mica del temps, sobretot amb el que ens el demanen. Quan tenim més temps, acostumem a... Bueno, la majoria de vegades passem un briefing a la clienta, com faria qualsevol altre estudi, amb unes preguntes concretes, depenent de quin sigui l'encàrrec, si és una marca corporativa, si és una imatge per un cartell, si és un conjunt d'elements gràfics, depenent una mica de l'encàrrec, doncs passem un briefing a un altre. Jo llegeixo aquest briefing detingudament i faig com un esquema, no? I una simplificació d'aquest briefing per després passar-lo a tot l'equip, no? Perquè a l'equip doncs, hi ha persones que tenen algunes dificultats cognitives o dificultats de lectura, llavors jo faig un briefing com molt fàcil d'entendre, però resumint i sintetitzant molt el que la clienta ha explicat, no? En un parell de pàgines de briefing. I això ho poso en una presentació, presentem el briefing i entre totes comencen a sortir idees. I a vegades pues, estem més estona fent pluja d'idees, no?, conceptuals, i després passem a l'acció i ens posem a treballar manualment. I a vegades aquesta pluja d'idees és més curta, és que depèn una miqueta de cada encàrrec. I com va sorgir la Torreta? Doncs la Torreta neix ja fa 5 anys amb... a mans, no?, de la Núria i la Cristina, que són les sòcies fundadores del FAR, i elles bueno, treballaven totes dues, feien voluntariat al Club Vaixell, aquí a una propet d'aquí, i tenien un grup de teatre, llavors coneixien doncs, diferents persones que també treballaven a Topromi, van fer contacte amb la que en aquell moment era directora de Topromi, van començar a veure que bueno, que era un que podia ser un espai interessant per donar veu, no?, i visibilitzar que aquest col·lectiu de persones pues, també tenen moltes coses a dir, fan feines molt professionals i que si se les estira i hi ha algú a darrere, no?, que té ganes de que surtin coses, doncs surten coses molt interessants i amb molt de nivell, també. Ara també és veritat que portem 5 anys i es nota, no?, aquesta evolució, que al principi pues, potser costava més, però és molt interessant el veure com
no? Quan jo vaig entrar, recordo, potser ja fa 4 anys i mig, costava, no? Jo no sé què fer, jo no sabré fer-ho, jo tinc por, i ara arribem i les idees, vamos, surten rapidíssim, molt ràpid ens posem a dibuixar o a crear el que sigui manualment, vull dir que es nota també la trajectòria que té l'equip. I a més, vau venir un dia a la URB a fer una xerrada, on jo estudio, i em va agradar molt una cosa que vau explicar, que és que no utilitzeu gomes, que tot el que feu, o sigui, no es borra res, tot el que feu serveix per alguna cosa i ho feu servir. Sí, sí, això bueno, és un, per mi, com a persona que està una mica allà de guia i que també tinc el meu síndrome d'impostora, no? I aquestes coses, i que a més tinc formació de... Bueno, he sigut mestra molts anys d'educació visual i plàstica en escoles. Em sorprèn molt aquesta capacitat que hi ha en general a la Torreta de donar per vàlid tot el que surt. O sigui, ningú... Potser a vegades ens costa una mica, no?, d'entrada, començar a treballar, però un cop comencen, no hi ha mai ningú que faci res malament. Per això no treballem mai en gomes. O sigui, no és que no existeixen per elles. Perquè ningú diu, ai, m'he equivocat, això ho he d'esborrar. No. Pues ho acabo, i si no m'agrada, pues faig una altra cosa al costat, no? I al final tot és útil i tot forma part del procés, també. Hauríem d'aprendre tantes persones d'aquestes actituds tan positives. Sí, sí, és molt interessant. I sobretot adonar-se de que tot allò que creem, és indiferent de si ets una persona més experta, menys experta, si et consideres artista o no, tot allò que creem és vàlid perquè ens al final ens està aportant un aprenentatge en el procés. I llavors no hi ha cap necessitat d'esborrar-ho, estripar-ho, no? De tirar-ho enrere, sinó d'acceptar-ho com una part de l'evolució d'aquella creació, no? Tu què has après d'aquest projecte? O sigui, què creus que t'ha sorprès d'aquests 5 anys treballant amb la Torreta? En realitat, per mi, o sigui, no, he après moltíssimes coses, però per mi sobretot és entendre que és molt necessari crear equips diversos, perquè a vegades no ens quedem amb mirades només d'un sector de la població quan hi ha molts altres sectors que tenen moltes coses a dir i tenen una mirada com molt diferent a la normativa, no? I a mi després també som un complement ideal, no? Perquè jo tinc com més formació de disseny gràfic i elles al final treballen molt el tema de la il·lustració, cosa que a mi potser em costa més, llavors es genera un equip com molt interessant, no? Amb les seves il·lustracions, les diferents mirades, aquesta obertura. Per mi crec que l'aprenentatge més gran és l'obertura i això que comentàvem abans, no? De valorar el procés. I quin és el projecte que tu diries que més t'ha marcat a tu o a tot l'equip? Sens dubte, el cartell de Santa Tecla d'aquest any passat, no l'anterior, 2022. El de les mans, el groc. Sí, el cartell de l'entrada del braç. Sí, sobretot primer perquè som tarragonines i bueno, poder fer el cartell de Santa Tecla sempre és com un honor, no?, per la gent de Tarragona. I després per la repercussió i per la bona acollida també del cartell. Al final li vam dedicar molt d'esforç, teníem una mica de por d'entrada, no?, perquè era un projecte gran, que a més es veuria molt. Bueno, potser la por la teníem més nosaltres que la de l'equip. Elles en realitat estaven encantadíssimes. I sobretot això per la repercussió, doncs perquè ens ha conegut molta gent arran del cartell de Santa Tecla i perquè per nosaltres és superinteressant de sobte veure allò que estàvem fent, no?, allí en una saleta, veure-ho, doncs, a l'autobús, a les samarretes de tothom. Clar, o sigui, és sorprenent de sobte veure la teva feina en aquests espais. I com arriba la Torreta a diguem, les oïdes de la gent
que decideix qui fa el cartell? Aquí hi ha un procés que jo tampoc et sabria dir molt bé quin és. O sigui, jo sé que antigament es feia un concurs pels cartells de Santa Tecla i des de fa, no et sabria dir quants anys, però van decidir que deixaven de fer concurs i que contractaven a diferents professionals del disseny gràfic o de la il·lustració. I a nosaltres ens va arribar com una comanda que tenien ganes de que hi hagués un projecte social darrere i crec que nosaltres, clar, complíem com una mica tots els requisits, no? del projecte social i, a més, doncs, de la professionalitat de l'estudi creatiu en si i del bagatge que ja teníem. Però no et sé dir molt bé què és el procés de selecció ni... Suposo que tothom va estar super content, no? Sí, nosaltres ho vam rebre com un repte, això sí, però estàvem il·lusionadíssimes. O sigui, tot l'equip... Vamos, i aquells tallers van ser així, tallers de festa grossa. A més, veníem de la pandèmia, també. Encara a Topromi, com que és un centre que funciona com una residència, no? Encara que no dormin allà ni res, encara tenien moltes limitacions d'espai, de grups i tal, i vam haver de com manegar-ho perquè sortís una cosa molt participativa, que al final és el que és la torreta i el que també és el far, no? Intentar que tots els processos siguin molt participats. Però va ser molt divertit, ens ho vam passar bomba i crec que el resultat va sortir una cosa molt de la torreta, perquè al final l'estil és molt la torreta, ens agraden molt els colors, ens agrada molt aquest traç com fet a mà, no? I crec que va tenir molt bona acollida, no ho sé, clar, al final després cadascú té les seves opinions, però en general... Era un cartell festiu, que és el que volíem, i crec que ho vam aconseguir. Jo crec que tothom li va agradar. Al final, qui és de Tarragona i Santa Tecla, no hi ha cosa que no agradi, però jo crec que sí que va tenir molt bona acollida. I a part d'això, quins projectes més heu fet així grans? A través de... O sigui, a partir de Santa Tecla, tenir com més acollida d'altres empreses, potser, que us van descobrir, diguem, o us van tenir més en compte. Vau notar una pujada de demandes? O no? La veritat és que no m'he parat mai no m'he parat a pensar-ho. Jo, el ritme de comandes, més o menys, sempre és el mateix. O sigui, sí que és veritat que hi ha cada cop, no?, tenim més encàrrecs, però no sé si és per haver fet el cartell de Santa Tecla o simplement és la tendència que té el FAR com a empresa, no? I la trajectòria d'experiència i de professionalitat, que també amb els anys suposo que hi ha més gent que ens coneix i que confia en nosaltres. No sé dir-te si és arran del cartell de Santa Tecla. La veritat és que no m'he parat a... No hem fet mai aquesta reflexió. Però heu fet... O sigui, encara... Sí, cada quant teniu projectes, més o menys? Quant trigueu a fer-ho? Depèn una mica del que ens demanin. Hi ha coses més complicades i d'altres més senzilles, no? A vegades, ara, per exemple, per Sant Jordi tenim alguns encàrrecs de punts de llibre, que això són coses com més senzilletes, perquè, al final, dibuixem sobre l'espai que tenim i no hi ha com molta part també després de disseny gràfic o d'edició o de decidir gammes cromàtiques, simplement dibuixem, escanegem, no? I fem que tot quedi bonic, però després també tenim projectes més grans, no? Imatges per fires de la URB, l'any passat vam fer la fira de l'ocupació de la URB, també fem imatges corporatives, logotips i elements gràfics per xarxes socials, fem una mica de tot el que tingui a veure amb el disseny i la il·lustració. Que xulo. Quina iniciativa més guai. És molt interessant, la veritat. Doncs moltíssimes gràcies per venir i per parlar de la torreta. Teniu algun Instagram per seguir? O... Sí, @latorretadisseny, diria que és. Vale, doncs ja sabeu. Si no, a la web del FAR Cooperatiu podeu trobar els nostres projectes. Doncs no oblideu el FAR Cooperatiu, Torreta Disseny i Veus de la Terra, Instagram, TikTok, Twitter, on vulgueu. Moltíssimes gràcies, Anneli, per venir
i a tots per escoltar aquest podcast. Gràcies a vosaltres. Adeu. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.